Hola, anem a veure ara la formulació i nomenclatura dels hidrurs, en continuació del vídeo anterior, i ara d'un hidrur metàl·lic, en aquest cas l'hidrur de magnesi. Com ja hem comentat, és un hidrur metàl·lic. Per què és un hidrur metàl·lic? Anem a recordar-lo. El magnesi es troba a la part de l'esquerra de la taula periòdica i aquesta part d'aquí és en la que estan els elements metàl·lics. Recordem que a partir d'esta línia cap a la dreta es troben els elements no metàl·lics. Com el magnesi el tenim en la segona columna, és un metall i per tant formarà un hidrur metàl·lic. A més, el magnesi per tal d'estar a la segona columna actua en nombre d'oxidació més 2. L'hidrogen, davant d'un element metàl·lic, actua amb nombre d'oxidació més 1. Quan se combinen per a formar el compost, obtindrem el magnesi per una banda, l'hidrogen per l'altra. I recordem, el que hem de fer és intercanviar els nombres d'oxidació. El 2 que està sobre el magnesi passa baix a l'hidrogen i l'1 que està sobre l'hidrogen passa baix al magnesi. Quan passen baix, ara identifiquen el nombre d'àtoms i per tant perden el signe. En la qual cosa això quedarà hidrogen 2 i magnesi 1. Bé, com quedarà la fórmula final? Doncs finalment això quedarà d'esta manera. Magnesi amb el 1, l'1 recordem que no es posa, i hidrogen 2. Com se representaria aquesta fórmula? Doncs fixeu-se, tenim dos àtoms d'hidrogen. Els col·loquem, un àtom d'hidrogen i un àtom d'hidrogen i un àtom de magnesi. I este serà hidrur de magnesi.